Hola, benvinguts i benvingudes a tots i totes al concert de Nadal que fem aquí a l'Espai Música Sant Jaume. Bé, he de dir-vos que aquest concert és un concert una mica, no és un concert qualsevol, és excepcional en tots els problemes que estem tenint, com bé sabeu, amb el tema Covid, no? Que ens és força complicat poder aconseguir reunir-nos i fer una mica de música junts. Però, bueno, sobretot també perquè vosaltres heu vingut, els papes, els amics no s'han pogut acompanyar el dia d'avui per tema Covid, evidentment, però vosaltres heu sigut valents, molt músics, heu volgut venir al concert i fer doble feina, que és fer de públic i de concertista. Així que tots els professors us ho agraïm moltíssim i estem molt contents que esteu aquí. Estem convençuts que ho fareu avui molt bé. Per les famílies, perquè com ja sabeu, aquest concert estem enregistrant, que puguin veure d'aquí uns dies l'actuació que heu fet tots. Dir-los que ens sap greu que no puguin estar amb nosaltres, però que esperem que puguin gaudir molt quan el vegin enregistrat de la música com ho farem avui nosaltres. I que aquest sigui el primer concert de molts més que volem fer a l'Espai Música Sant Jaume. Moltíssimes gràcies i molt bon Nadal. Hola, em dic José i vaig a tocar la Nadala de Jingle Bells.
tocar quan les oques van al camp.
so surfi. Em dic Daniel Gressa i vaig a tocar Ballatel de Mitchell Connor. Hola, em dic Lucía i tocaré l'adiós. Patricia i tocaré l'andalús.
a tocar Sailor's Reel.